Una de cada quatre persones majors de 20 anys pateix, atenció, alguna malaltia reumàtica, segons un estudi de la Societat Espanyola de Reumatologia. Aquesta alta prevalença suposa 11 milions de persones afectades a l'estat espanyol per alguna de les més de 200 patologies d'aquest tipus. Malgrat aquestes xifres, encara hi ha un desconeixement social important cap a aquestes malalties i per això l'entitat han iniciat una campanya de conscienciació liderada per una reumatòloga del Parc Taulí. Avui parlem precisament amb la Mireia Moreno, reumatòloga del Parc Taulí. Bon dia i benvinguda. Bon dia, moltes gràcies. Primer de tot, anem a deixar clar què és una malaltia reumàtica i quina és, doncs, podríem dir, no? O què tenen en comú totes aquestes patologies, no? Que ara dèiem, unes 200. Sí, sí, la veritat és que reumatologia és una especialitat molt desconeguda i que moltíssima gent fa la pregunta, no? Què és el que estudia el reumatòleg? Doncs reumatologia és molt àmplia i és cert que estudia totes aquelles malalties que puguin afectar a l'esquelet, és a dir, tant a les musculatures com als tendons, com a les articulacions, però no només això, sinó també altres malalties autoimmunitàries sistèmiques que afecten altres òrgans, com podrien ser el pulmó, o el cor o el ronyó. De manera que realment són malalties molt diverses, molt heterogènies, i que sempre hem de visibilitzar de forma conjunta i global. Quines malalties d'aquestes, les reumàtiques, són les més comunes, amb més prevalença? Jo crec que la que més associa la gent amb el reuma, així en general i dit popularment, és l'artrosi. Artrosi per tot arreu, eh? Artrosi a nivell lumbar, que és una de les coses que més consultes i més incapacitats laborals dona al llarg de la vida. Gairebé un 80% de la població, en un o altre moment de la teva vida, tindràs un dolor, ja sigui a nivell lumbar o cervical. Però no només això, sinó també la gota és reumatologia, o l'osteoporosi és molt freqüent en les dones postmenopàusiques. Però tot el grup de les malalties autoimmunitàries sistèmiques no són tan prevalents, però són molt i molt importants, i també tenim tractaments per a poder controlar les seves manifestacions. Quins són els símptomes d'aquestes patologies, no? Els més comuns, els que ens alerten, doncs, que patim alguna d'aquestes malalties? Doncs, aviam, tenir dolorets, Ais i uts en tenim tots un dia o l'altre, això és evident, però no tenir dolorets de forma crònica persistent al llarg dels mesos, no? Aquests dolors persistents al llarg dels mesos en l'aparell locomotor pot ser un signe, la rigidesa matutina, aquest malestar, tot això s'ha d'anar a consultar per si de cas pot amagar alguna altra malaltia per sota. I, clar, a quins col·lectius afecten? Perquè m'imagino que persones de totes les edats, no sé si fins i tot a nens. Efectivament, efectivament. Hi ha una falsa creença que probablement per l'associació directa no, de reumatologia i artrosis pues, sempre s'associa més a l'envelliment i, per tant, a gent més gran. I això no és cert. Afecta tant a la infància com a l'adolescència. I a totes les edats hi ha possibilitat que aparegui una o altra patologia reumàtica i és interessant controlar-la. Perquè, clar, estic pensant, tenen cura aquestes malalties que a més són cròniques? Sí. Malauradament, perdó, a dia d'avui no en tenim de cura. Però bueno, no estic dient cap bajanada, és a dir, la majoria de les malalties que diagnostiquem en edat adulta malauradament no tenen cura, eh? La diabetes, la hipertensió, el colesterol, són malalties que detectem, diagnostiquem i el nostre objectiu és controlar-les al llarg del temps perquè no tinguin complicacions futures. De la mateixa manera fem amb les malalties reumàtiques, és a dir, el nostre objectiu primordial és detectar-les, educar el malalt, insistir sobretot en les mesures higienico-dietètiques per evitar que hi hagin complicacions futures. Ara parlarem de com es poden tractar, però m'ha agradat molt això d'educar el malalt. Com s'educa el malalt? Bé, de fet, constantment estem rebent inputs sobre salut, no? La vida sana, la dieta mediterrània, l'exercici, no sobrecàrrega medicamentosa, tot de coses que fan de prevenció primària de salut general, no? Colesterol, obesitat, diabetes, tot això. Doncs això mateix fem amb reumatologia, és a dir, s'ha de treballar el nostre aparell, s'ha de treballar l'aparell locomotor i s'han de treballar totes aquestes coses per evitar que hi hagin. L'hàbit tabàquic que s'ha descrit amb tantes altres malalties també juga un paper en reumatologia. Hi ha tot d'hàbits que s'han de canviar per promoure la salut
també a l'aparell locomotor. Uh-huh. Ens pot donar algunes d'aquestes pautes per canviar doncs, aquests hàbits, no? Ara que els nostres oients ens escolten també? La veritat és que al final és aplicar el sentit comú, eh? Uh-huh. Vida sana, això vol dir dieta mediterrània, no sobrepès, no és tan fàcil com sembla, si no tots estaríem perfectes i no és així, però s'ha d'intentar, d'acord? Exercici, no cal que et preparis per les Olimpiades, però un mínim d'exercici sí que és important, de forma regular, no aquests pics, aquestes muntanyes russes de pujades i baixades, no. La forma regular té molts beneficis, tant a sobre de l'aparell locomotor, sinó també a nivell sistèmic. És un bon inductor de la son, és un bon desestressant, segrega endorfines que són antiinflamatoris naturals, és a dir, va tot un seguit de coses, no només el tema físic o estètic de lo que seria l'esport. Clar, perquè penso fins a quin punt la detecció és precoç, com passa amb altres malalties, no? És important i pot marcar també la diferència, no? L'evolució d'aquestes malalties. La veritat és que és molt important. És per això que des de la Societat Espanyola de Reumatologia, des del Departament de Comunicació, s'estan fent totes aquestes campanyes per donar visibilitat a les malalties reumàtiques. Perquè tot i que hi ha malalties que encara malauradament no tenim moltes opcions terapèutiques, com seria per exemple l'artrosi, on hi ha molt a fer en el tema de mesures higienico-dietètiques, no tant en el tema farmacològic, hi ha altres malalties com seria l'artritis reumatoide, o l'espondiloartritis axial, sí. O l'artritis psoriàsica, o el lupus, o l'esclerodèrmia, on poder incidir de forma precoç en aquest tipus de malaltia determina a llarg termini les complicacions i els desenllaços. Per això és important, doncs, perquè penso, clar, si no s'agafen en aquesta fase inicial, no sé si poden deixar més seqüeles encara en els pacients, no? Evidentment. Que sigui també l'impacte, no? Efectivament. Més gran. Sí, sí, s'ha d'incidir inicialment amb els tractaments, no només educant, sinó aquí ja també amb aquest tipus de malaltia s'ha d'incidir activament amb tractaments per tal de controlar la malaltia des de l'inici i que aquesta no pugui fer complicacions. Pensa que la majoria de les nostres malalties com a objectius a totes les nostres guies és que el malalt pugui fer una vida plena, tant personal com a professional, d'acord? I desenvolupar-se. Inclús amb els embarassos, i a més, pensa, moltes de les nostres malaltes són gent jove que encara no han tingut fills. Vull dir que queda molt recorregut de la seva vida i hem d'aconseguir que puguin fer-la plenament. Per tant, és molt important controlar la malaltia des de l'inici i poder anar al llarg de la seva vida, de la seva mà, aconseguint totes les fites que són normals per a tota la població, no? Doncs també per a tothom. Quins símptomes ens han de fer saltar aquesta alarma, no? Per demanar ajuda mèdica? Doncs te'ls he comentat abans, però clar, o sigui, són molt amplis i depèn molt de cada malaltia, però si apliquem el sentit comú, quan un no es troba bé, no es troba bé. Els ets i uts són de tothom i això en tenim sempre. Un dolor lumbar de tant en tant el tenim sempre i no cal anar enlloc, vull dir, paciència i tranquil·litat, que és el que ha de primar. Quan aquest dolor es manté durant mesos, això ja no és normal, en algun lloc hem de comentar. Quin és el primer pas? Doncs la lògica fa pensar que el nostre sistema sanitari està organitzat perquè comentis amb el teu metge de família i a partir d'aquí ell ja detectarà si hi ha alguna alerta i aleshores ja hem d'activar tots els circuits. I l'atenció primària està preparada per fer aquesta detecció ràpida d'aquestes malalties o encara a vegades hi ha doncs, confusió, no?, amb els diagnòstics? Bé, confusió n'hi ha sempre, inclús nosaltres, t'he de dir, però depèn molt de cada circuit, de cada àrea sanitària, eh? Nosaltres, la veritat és que en primària fa molts i molts anys que treballem. Fem programes conjunts de formació i estem molt en contacte, eh? De la mateixa manera que ells ens eduquen a nosaltres, nosaltres hem fet moltes formacions cap a ells. Hi ha molta comunicació i això permet que qualsevol dubte que tinguin ells ens el puguin preguntar. D'altra banda, amb totes les formacions, sí que és veritat que ells són capaços de detectar alguns símptomes guies a partir del qual enceten els circuits. I no només els enceten, sinó que a més hi ha un circuit preferent o un circuit ordinari, o depèn, perquè no tots els malalts necessiten la mateixa urgència.
I suposo que no tots els malalts necessiten el mateix tractament, no? Quins són, doncs, això, els tractaments? I no sé si els fàrmacs són l'única via, doncs, per mantenir els símptomes a ratlla, o també hi ha altres maneres de portar-les millor. Sí, sempre parlem de fàrmacs. Quan parlen de tractament, tothom pensa més en fàrmacs, evidentment. A reumatologia hi ha una part molt important, com a totes les malalties cròniques, diria jo, que és les mesures no higienicodietètiques que impliquen l'educació del malalt, que sigui molt conscient de quina és la malaltia, quines són les implicacions, què és el que pot fer, què és el que no hauria de fer. Això depèn de cada malaltia, evidentment, d'acord? I implicar-lo en el sentit de dir, tu tens una malaltia que compartim els dos i que jo t'ajudaré en la mesura del possible, però ets tu el responsable de la teva malaltia. Vale? D'altra banda, hi ha la part farmacològica pura, evidentment, que potser la que és més reconeguda són els analgèsics o els antiinflamatoris o altres fàrmacs que treuen dolors, però això només tracta un símptoma, que és el dolor. Després hi ha d'altres que tracten altres símptomes més importants, com serien la inflamació o inclús les cèl·lules de defensa, que en el cas de les malalties autoimmunes sistèmiques són les responsables de la malaltia i que les hem de baixar una miqueta. Com ho viuen els pacients? Com encaren les malalties? Només cal posar-te una miqueta en la seva pell, no? Si ets jove i et diagnostiquen qualsevol malaltia crònica, se't cau el món al sobre. Has de digerir-ho, com a tot. Al final és una qüestió de... Has d'anar assumint el diagnòstic, digerint i intercanviant informació. Superimportant tenir circuits establerts que et permetin solventar dubtes, no? Hi ha moltíssimes associacions de malalts que fan molt bé aquesta tasca. Efectivament, des del taulí també intentes crear circuits amb infermeria, amb els metges i amb altres maneres de que puguin accedir si tenen algun problema, algun dubte, alguna cosa que puguis ajudar, perquè realment, com a tot, conforme vas digerint, vas reclamant més informació i és aquí quan has de donar la informació una miqueta a terminis, no? Perquè puguem assumir-la plenament. Per anar acompanyant, es coneixen les causes de les malalties reumàtiques? En la majoria dels casos no és una única causa. Et podria dir que, per exemple, a traumatologia és fàcil, caic, se'm trenca el braç, causa, efecte, molt bé. A reumatologia això pràcticament no existeix. Tot és multifactorial, múltiples causes. Algunes no les podem modificar, evidentment. La genètica és la genètica. Això és no modificable a dia d'avui. D'altres sí. Vale? Hi ha hàbits o hi ha triggers o desencadenants mediambientals, com el tabac, per exemple, que realment s'han relacionat amb el desenvolupament de malalties autoimmunitàries sistèmiques i de malalties reumàtiques. Tots aquests modificables, com seria la bona dieta en el cas de la gota i d'altres, a l'esport, que sempre s'ha de tenir present, i a l'hàbit tabàquic, sobretot, s'han de modificar. No sé si els diagnòstics han anat a l'alça o han baixat en els darrers anys, i per què? Si se sap les causes. Sí, jo diria que han canviat, vale? Per una banda, hem millorat els circuits, hem millorat la visibilitat del reumatòleg i hem aconseguit detectar els nostres malalts abans. A expenses de, doncs això, fer moltes campanyes d'educació, sobretot inicialment als metges de família, que són qui tenen realment el contacte amb el malalt i a partir d'aquí poder arribar a nosaltres. D'aquesta manera hem aconseguit realment millorar molt i detectar precoçment els malalts. Ara falta arribar al malalt. Que això és una tasca difícil perquè no cal crear un estat d'alarma social i psicològic, no cal estressar a ningú, i com que són símptomes difícils de descriure com a malaltia o no, trobo que aquesta tasca encara ens queda molt per endavant. Per això doncs, cal incidir i fer sensibilització, com fem avui doncs, en aquest programa, el Fem Salut amb el Parc Taulí. No sé si la salut mental també pot influir, o fins i tot l'estrès pot ser un detonador? I tant. Jo crec que l'estrès ens afecta a tots. Acaba passant factura, sempre. I tant. Això és imperdonable. Sempre ho dius, no? Dintre de tot, també dius, i sobretot, dintre les mesures higienicodietètiques, aconseguir dormir bé, no estrès...
Això és un punt molt, molt difícil de treballar. Una de les maneres de treballar-ho és amb l'esport, eh? Però gestionar la salut mental és bàsica. I no en sabem. No en sabem. Estem tots saturats. Una prova d'això s'ha posat ara en evidència amb el tema Covid. La salut mental s'ha desbordat perquè realment si no sabem gestionar el nostre estrès personal sense malaltia, imagina't tu si a més això li afegeixes l'input de la malaltia, les preocupacions de la teva vida envers a tot. Hem d'aprendre a gestionar-ho. Hem d'aprendre a desenvolupar millor les nostres pròpies eines i estratègies per a gestionar l'estrès. Uh-huh. És una assignatura pendent no només de reumatologia, sinó de tota la societat, crec. I, evidentment, ara mateix salut mental no és capaç d'assumir-ho tot, sinó que això haurà de fer-se una gran difusió perquè cadascun de nosaltres puguem dur a terme a la nostra vida quotidiana. És una de les assignatures pendents, aquesta. Per acabar, no sé si doncs, us preocupa que en els darrers anys s'incrementin aquestes dades i per això també doncs, és interessant tenir doncs, tota aquesta informació, tota aquesta eina i fer tota aquesta tasca de prevenció, no? Per intentar reduir doncs, això, el nombre de malalts, no? Afectats. Jo crec que el nombre de malalts continua existent el mateix perquè ja et dic que com que és multidisciplinar no depèn tant de només factors ambientals, sinó que és molt multidisciplinar, però sí que estem aconseguint que aquesta població tingui una vida absolutament normal. I això és el més important de tot. Gràcies a fàrmacs, la investigació ha sigut molt important en els últims anys, amb la qual realment arriben a fer una vida plena. No arriben a tenir complicacions com ara tantes cirurgies que abans anaven tots molt més operats. No és veritat, ara ja no. Això ha canviat radicalment. Fan vides normals, tenen famílies, tenen fills, tenen tot. D'acord? La supervivència s'està millorant i ja estem sent molt més ambiciosos. No? Anem a buscar altres complicacions molt a llarg termini, com el risc cardiovascular o altres coses que tractem ja des de molt abans, intentant fer sempre una prevenció primària. I ara pensava, per acabar, quin impacte té també doncs, al nostre dia a dia l'ús de la tecnologia, no? També, no sé si també implica que té algun impacte en totes aquestes malalties, no? Fins i tot a l'hora de com no? ens ubiquem en l'espai, no? Ens passem el dia enganxats a la tecnologia i jo crec que això també deu tenir un impacte, no? En totes aquestes... Bueno, la tecnologia té un impacte, però té un impacte relatiu. És a dir, al final, tu ets tan sedentària com vulguis ser-ho. M'entens? Vull dir, és tan dolent ser molt sedentari com estar de tenir una feina física molt rutinària i sempre el mateix moviment. Amb la qual cosa, al final, l'equilibri l'hem de posar nosaltres. Nosaltres tenim la feina que tinguem, sigui quina sigui, o sedentària o física, i és feina nostra després compensar aquest excés de sedentarisme o de sobrecàrrega. Fins aquí. La digital, o sigui, les eines digitals, jo crec que són una eina impressionant. I en el camp de la reumatologia és bestial, perquè, com et dic, és molt important que com a malaltia crònica el malalt s'impliqui. I a partir de la digitalització tenen moltes més maneres de comunicar-se, ja sigui amb associacions, amb obtenir informacions adequades, en comunicar-se inclús amb el col·lectiu mèdic, amb la infermera. Vull dir, ja s'han establert circuits digitals per entrar. Hi ha moltes més fonts d'informació a través d'Instagram a totes les societats, sigui l'espanyola, que té Instagram, té Facebook, està a totes les xarxes, sigui la catalana. Vull dir que realment ha creat molt. Però no només això, perquè nosaltres, una de les eines que tenim per valorar, així com, per exemple, l'endocrí mira el sucre, mira la glicèmia, el reumatòleg no. El reumatòleg és, hola, què tal, com estàs? I això, quantificar-ho, costa molt. Aleshores, fan molts qüestionaris, que és més difícil del que sembla, perquè dir-li a algú, valora el teu dolor amb una escala de 0 a 10. És molt subjectiu a vegades, fins i tot, no? Bueno, subjectiu segur, però no és un examen, és la sensació que té el malalt. És a dir, sí, el problema és que jo l'he d'intentar quantificar perquè la pròxima vegada pugui saber si està millor, pitjor o igual que abans. I potser no se'n recorda. Aleshores, intentem quantificar. Doncs tots aquests milers de qüestionaris amb milers de preguntes els tenim registrats. Amb la digitalització esperem que tot això ho puguin fer a través d'això, inclús que els ho poguessin enviar. Vull dir que realment hi ha un camp immens, sobretot en els camps de reumatologia, on s'està treballant molt i molt en el tema de la digitalització com a eina d'ajuda tant pel malalt com pel metge.
Doncs, doctora, moltíssimes gràcies per fer aquesta radiografia, per explicar-nos, per fer aquesta tasca de conscienciació i per dotar d'eines, jo crec, doncs, als malalts per doncs, intentar millorar la seva qualitat de vida. Que vagi molt bé, molt bon dia. Moltes gràcies a vosaltres.